s'anomena Els Bombers, 1966. Sebastià Badia, Espai Bombers, carrer Lleida. Monument erigit en homenatge als bombers morts en acte de servei, inaugurat l'any 1966 al costat de l'antic parc de bombers del carrer Provença. La campanya per erigir aquest monument va ser promoguda per Ràdio Nacional d'Espanya i va ser finançada amb una col·lecta popular. Quan aquest parc de bombers va ser enderrocat, el monument va ser traslladat al parc de bombers de Llevant, al Poble Nou. D'allà va ser traslladat a l'antic parc de bombers del carrer Lleida, actualment un museu dels bombers. Espai Bombers. L'escultura representa un bomber rescatant una nena d'un incendi i s'inspira en Francesc Gascón, un bomber autèntic. L'escultura és obra de Sebastià Badia. L'any 1999, el cau del jubilat dels bombers de Barcelona va erigir una placa on es llegeix Bombers de Barcelona, en memòria als companys morts, al servei dels ciutadans. Monumento erigido en homenaje a los bomberos fallecidos en acto de servicio, inaugurado en 1966, junto al antiguo parque de bomberos de la calle Provenza. La campaña para erigir este monumento fue promovida por Radio Nacional de España y fue financiada por una colecta popular. Cuando este parque de bomberos fue derribado, el monumento fue trasladado al parque de bomberos de Levante, en Poblenou. De allí fue trasladado al antiguo parque de bomberos de la calle Lleida, actualmente un museo de los bomberos, Espai Bombers. La escultura representa un bombero rescatando a una niña de un incendio y se inspira en Francesc Gascón, un bombero auténtico. La escultura es obra de Sebastià Badia. En 1999, el hogar del jubilado de los bomberos de Barcelona añadió una placa donde se lee Bomberos de Barcelona, en memoria de los compañeros muertos al servicio de los ciudadanos. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.